Pel nivell interpretatiu que evidencien, el jurat del festival decideix atorgar una menció especial a la millor interpretació col·lectiva a l'alumnat de l'Escola Santa Teresa de València pel seu treball a Carmes Àngels contra l'imperi de l'època del Colom, un curtmetratge coordinat per Josep Arbiol. Recull el premi el professor responsable de la producció, Josep Arbiol. A totes i a tots, com que imagino que la majoria no he pogut veure el curt, vaig contar-vos en un segonet. El curt tracta d'unes banqueres valencianes que segresten a un científic i científic fa una fórmula on els coloms, al cagar sobre la gent de la ciutat de València, fan que aquesta gent es convertisca en zombi i comença a parlar en castellà. Perdó, no són castellà, són de llengües forànies. Aleshores, el professor fa 2 setmanes que hem trobat un antídot i a partir d'ara la llengua, la cultura i l'escola pública i valencià aniran endavant.